Parlem ara de futbol sala. La pista de l'escola Pau Casals de Montmeló ha estat l'escenari del torneig de 24 hores, una trobada que s'ha convertit en tota una tradició al municipi. Els equips, molts d'ells formats per grups d'amics, han gaudit de valent d'aquesta activitat. Montmeló ha celebrat un any més el torneig de 24 hores de futbol sala, un torneig que ha començat a les 5 de la tarda d'aquest dissabte i que no ha parat fins aquest diumenge a la mateixa hora. La pista de l'escola Pau Casals ha acollit tots els partits dels diferents equips que han vingut des de diferents punts de la comarca, però també de fora. N'han participat 12. N'hi han de Montmeló, n'hi han de Parets, n'hi han de Montornès, de la Llagosta també hi han un parell d'equips i el que he comentat també n'hi han de Manlleu i de Centelles. Els participants han hagut de fer equips formats pels seus grups d'amics. Hi ha de tot, però normalment la idea és de que es desfagin els equips de sempre i facin equips els amics. Normalment és aquest. Venen jugadors de futbol camp i, a més, de futbol sala, no? El guanyador del torneig s'ha emportat un premi de 500 euros i un trofeu. També s'han reconegut el segon classificat, el millor jugador i el millor porter. Tots els participants han lluitat fins al final en un torneig que ha estat exigent. Mucha calor, el pabellón d'aquí da mucha calor, esté jugando o no esté jugando. Pero la verdad es que bien, al fin y al cabo es un torneo que juegas con gente que conoces, con amigos y para pasárselo bien, cubata, partido y poco más. Cuatro partidos, hemos ganado tres y ahora perdimos el primero. Buen nivel, de momento estamos en semifinales, intentaremos ir a ganar y luego para la final. Ah, no, muy competitivo y muy chulo, la verdad es que me lo estoy pasando muy bien. Ahora vamos a jugar el quinto semifinales, a ver si seguimos igual que ahora y a ver si nos la llevamos. Els diners recaptats en motiu de l'esdeveniment es destinaran al mateix club per tal que pugui continuar amb la seva activitat.